Impremta Sil és l'única a Catalunya on es fan llibres com aquest, edicions facsímils, és a dir, còpies exactes de llibres antics. Ara, amb mans expertes, enllesteixen l'enquadernació i els tancaments dels darrers exemplars del Saltiri litúrgic i devocionari de Bernat Martorell. Ha comportat 8 anys de feina i amb ell l'editorial Base ha aconseguit el premi a la millor edició facsímil del Ministeri de Cultura. És una còpia fidel d'un còdex, un llibre manuscrit, data de principis del segle XV i és un exemplar únic que es conserva a l'Arxiu Històric de Barcelona. Era important fer-ne una edició el més acurada possible perquè la conservació de l'original sigui més senzilla, al tenir una obra, una còpia pràcticament exacta de l'original pels estudiosos. Amb un paper similar al pergamí de l'època, s'ha fet una reproducció de cada pàgina i també de les il·lustracions, miniatures atribuïdes a Bernat Martorell, un dels grans artistes catalans del gòtic, i això ha portat a tot un descobriment. Ell intervé, té algunes làmines, però no es deia tot. Per tant, això és una segona importància. Han descobert miniaturistes desconeguts. Gabriel Seguí ha coordinat l'estudi que s'ha fet del Saltiri, que conté 150 salms, a més de càntics i oracions. Però encara hi ha coses per descobrir, com on i com ha perviscut durant segles i qui era la monja de classe benestant a qui pertanyia. No han arribat a saber el nom de la monja en concret, però s'ha avançat bastant en el coneixement. Se n'ha fet una edició limitada de 389 exemplars que, si la butxaca els ho permet, farà contents els amants de joies bibliogràfiques com aquesta.